és veritat que estem davant d'un acord necessari com necessària i justa era la vaga que havien convocat Comissions Obreres i la UGT. No? És un acord necessari perquè la proposta indecent que ens van portar el govern de la Generalitat a la mesa de recuperar allò que ens devien des del 2013, recuperar-lo en el 2026, en 8 anys, s'ha reduït a 4 anys i amb la possibilitat que l'acord diu de reduir-lo en 3, fins i tot. Per la qual veiem que hi ha una certa confiança que havíem perdut amb aquest govern, que feia propostes desproporcionades per la recuperació salarial de les empleades i dels empleats públics. Recupera també drets, no només recupera salari, que era molt important, però drets. I deixa la porta oberta a aquest acord per mantenir aquelles recuperacions que via negociació col·lectiva, com no podia ser d'una altra manera, insista també a recuperar l'ocupació pública que tant s'ha perdut a Catalunya, insista també a recuperar o a disminuir la nostra jornada per conciliar la vida familiar i laboral i mesures com el Fons d'Acció Social, que sabeu també que va ser retirat per al govern l'any 2012, amb un decret, Pla de Pensions, que també va ser sostret i fins i tot la productivitat. No? Com dic, ens deixa la porta oberta a recuperar drets econòmics i drets socials per conciliar la vida familiar i laboral. Que la primera mesura que prendrà el govern el primer trimestre del 2009 serà pagar un 40% de la paga. Tot això, com ha dit el company, sense estar lligat als pressupostos, que era una mica el que ens separava abans, per això no teníem un acord que podíem nosaltres donar als empleats públics perquè venia vinculat amb uns pressupostos que, en funció de que si hi havien o no, podien cobrar també o no. Recuperar el 40% el 2019 i el 60% el 2020 de la paga del 13. Per tant, estaríem en condicions d'anar al tercer any, a l'any 2021, que seria un 55% de la paga del 14 i acabaríem el quart any si la negociació té que estirar-se fins al quart any, que seria el 22, amb un 45%. Tot això, dic que entremig hi haurà la negociació, que toca recuperar un 50% a l'any 2019 de la productivitat i a l'any 2020 també de la productivitat. Creiem que sense el millor acord que nosaltres, tant UGT com Comissions Obreres, a l'hora de convocar la vaga teníem previst, perquè us recordo que veníem d'un acord signat amb l'anterior executiu, que era com a mínim restablir el 10% de la paga del 2013 i fer un calendari. Tenim una proposta que se pot, com a mínim, no apropar aquella que teníem, però sí que acostar-nos molt més a recuperar tant en salaris com en drets perduts. No? Valorar que una vaga general justa i necessària com era aquesta, tampoc tenint entre mans un acord que facilités la recuperació, com he dit abans, de l'ocupació dels salaris i dels drets, també és veritat que la ciutadania no podia patir tampoc el que era un dia de lluita, com és una vaga general, amb un sector que dona serveis socials, que dona ensenyança, que dona sanitat i que dona pràcticament tot el servei públic que necessita la ciutadania en aquests moments.